No fa gaire temps, els anuncis de demandes als diaris es dividien per sexes. Hi havia feines per homes i feines per dones. Així és com era. Avui dia aquesta clara segregació s'ha acabat. Les dones configuren aproximadament el 45% de la mà d'obra actual i poden fer qualsevol mena de feina. Acaben l'operació abans que nosaltres. Però encara queda una classe d'igualtat més subtil. Rebre un salari semblant per un treball semblant. En aquesta unitat veurem com una simple operació estadística, la mediana, es va utilitzar amb èxit per obtenir un salari semblant. Hem vist com els gràfics ens ajuden a veure la imatge. En aquesta unitat veurem com els números ens permeten descriure la informació d'una forma més específica. Primer utilitzarem un número per descriure el centre d'un grup de dades. Aprendrem que la mediana mesura el centre d'una distribució en dividir-la en parts iguals. I també coneixerem una altra forma de mesurar el centre, la mitjana o el terme mitjà. Els histogrames com aquest descriuen la distribució de valors d'una variable. L'histograma de més amunt mostra els guanys setmanals dels homes americans. Es pot veure que té forma obliqua cap a la dreta. La majoria d'homes tenen salaris moderats, mentre que alguns pocs guanyen molt. L'histograma de baix mostra la mateixa informació pel que fa a les dones. Aquesta distribució fins i tot té una forma obliqua més marcada cap a la dreta. Aquestes representacions ajuden a comparar els salaris típics masculins i femenins als Estats Units. Però els gràfics rarament són suficients. També és necessari descriure situacions com aquesta amb xifres. Particularment, necessitem una forma de descriure numèricament el centre d'aquesta mena de distribucions. Una bona manera de mesurar el centre de les distribucions obliqües és mitjançant un paràmetre estadístic anomenat mediana. La mediana divideix la distribució per la meitat, de forma que hi ha el mateix nombre de dades tant per sobre com per sota. La mediana setmanal dels salaris dels homes l'any 1988 va ser de $449. Recordeu que això vol dir que la meitat dels homes va guanyar més de $449 i la meitat en va guanyar menys. La mediana setmanal del salari de les dones només va ser de $315, aproximadament un 70% del salari dels homes. La disparitat de salaris entre homes i dones és real, però la situació és complexa. Algunes de les diferències salarials entre homes i dones són donades per l'educació, l'edat i l'antiguitat. Una altra raó de pes per la desigualtat salarial és que les dones tendeixen a concentrar-se en feines que reben salaris baixos. És que les feines que fan les dones valen menys en algun sentit? O és que a aquestes feines els correspon un salari més baix perquè les fan les dones? Aquesta és la qüestió central en el nostre debat salarial. La idea que homes i dones haurien de rebre el mateix salari, no solament per la mateixa feina, sinó també per feines diferents que comporten el mateix treball. Aquesta qüestió es va debatre acaloradament a la ciutat de Colorado Springs, Colorado. Dintre del seu programa normal, l'Ajuntament va avaluar totes les feines municipals amb criteris com les condicions laborals, les habilitats i la responsabilitat necessària. A cadascuna de les feines van fer-hi correspondre rangs numèrics. Va resultar que molts treballs d'oficina, normalment exercits per dones, reunien el mateix nombre de punts que les feines operatives i de manteniment que exercien normalment homes. Però la mediana salarial dels homes sempre era més elevada que la de les dones. Aquesta evidència la va utilitzar un grup d'oficinistes per pressionar l'Ajuntament i aconseguir una estructura salarial més equitativa. Una vegada vam aplicar l'estadística, vam poder provar amb certesa que els oficinistes rebien salaris per sota del nivell adequat. La part més difícil va resultar intentar de convèncer l'Ajuntament i l'administració que era una cosa justa i que calia fer-la. Però era difícil discutir amb els nombres i els oficinistes van guanyar. L'Ajuntament va mostrar-s'hi d'acord i va igualar les medianes salarials per a aquelles feines amb un valor comparable. Aquest pla va comportar un benefici imprevist. Els canvis de personal en els treballs exercits per dones, que eren relativament elevats, van disminuir. Perquè si saps que valoren el que fas i et recompensen de manera corresponent, fas absolutament tot el possible i vas fins al límit. Paga de manera justa, paga apropiadament, sense fixar-te en el sexe, i veuràs com augmenta la productivitat, la moral, disminueixen els canvis de personal i, a més, tenim menys empleats per cada 1.000 persones ateses que la majoria de ciutats. Així doncs, crec que va ser una bona decisió pel negoci, a més de reconèixer el fet que va ser una decisió absolutament justa.
La possibilitat de descriure les dades salarials de Colorado Springs amb xifres, específicament amb medianes, va resultar essencial per aconseguir uns salaris justos per a homes i dones. Per aprendre a trobar la mediana, imaginem que tenim un petit negoci amb només 19 treballadors. Aquí tenim el seu salari setmanal i tots els salaris formen una distribució que varia des de $250 a la setmana fins al salari del president, que són $1.500 setmanals. Però, igual que a Colorado Springs, el que realment voldríem saber és quin és el salari més comú en aquesta companyia. En altres paraules, volem trobar la mediana salarial. Recordeu que la mediana és el valor que divideix una distribució per la meitat. A continuació explicarem com es troba aquesta xifra. El primer pas és col·locar totes les observacions per ordre de menor a major. Això no resulta pas gaire complicat quan no tenim gaires dades, com en aquest cas. Però quan en tenim moltes, aquesta part del procés pot ser la que necessita més temps. Ara, comptem la llista ordenada per trobar la mediana, però per això necessitem seguir una norma: comptar el total de les observacions. Aquí n'hi ha 19. Llavors apliquem aquesta fórmula: n més 1 entre 2, on n és el nombre total d'observacions. Com que n és 19, la nostra fórmula és 19 més 1 dividit per 2. És a dir, 20 entre 2, que dona 10. Així doncs, només cal comptar aquest nombre de dades a partir de l'observació més petita de la sèrie. Comptem 10 llocs des del començament de la llista i veiem que la mediana salarial a la nostra petita companyia és de $450. Veiem que aquest procediment posa en pràctica la nostra definició de mediana. $450 és el valor central de la distribució i hi ha 9 salaris més baixos i 9 de més alts. Tot i això, el nombre total d'observacions era senar, 19. Això vol dir que en comptar 10 posicions des del principi ens hem aturat a $450, que és la nostra mediana. Però què passa si el nombre d'observacions és parell? Per exemple, imaginem que tenim 20 salaris. Llavors, n més 1 farien 21, i 21 dividit entre 2 és 10,5, la qual cosa ens situa just entre els dos valors centrals. Com que no hi ha cap valor en aquesta posició, hem trobat el punt mitjà entre els dos valors de cada banda. En aquest cas, els valors són $450 i $400, i el punt entre ambdós és $425. Per aquesta raó, la mediana salarial d'aquesta distribució és $425. Això és tot el que cal fer per trobar la mediana. Els 3 passos són: disposar els valors en ordre, utilitzar la fórmula per esbrinar fins on cal comptar i calcular el nombre correcte de posicions. Però, i l'altra manera de mesurar el centre, la mitjana? Ja la coneixeu per un altre nom, el terme mitjà. Per trobar-lo, només cal sumar totes les observacions i dividir-les pel nombre d'observacions existents. Tot seguit mostrarem aquesta operació d'una forma més clara. Suposem que la nostra variable es diu x, i el símbol tradicional de la mitjana s'anomena x barra. Per trobar-la, cal sumar les observacions. Sigma x vol dir sumar tots els valors de la x. La lletra grega majúscula sigma és una instrucció i ens indica que cal sumar tot el que vindrà a continuació. Tot seguit dividim la suma entre el nombre d'observacions que tenim, que anomenem n. Mirem de trobar la mitjana de salaris de la nostra petita empresa. Primer esbrinarem sigma x mitjançant la suma de tots els salaris individuals. El resultat és $11.200. A continuació dividirem aquesta xifra entre el nombre de valors, és a dir, 19. La mitjana salarial de la companyia és de $589, una mica més alta que la xifra que havíem obtingut com a mediana i que il·lustra així les diferències entre ambdues maneres de mesurar el centre. La mediana es basa en el recompte d'observacions ordenades i, en conseqüència, la meitat de les observacions queden per sobre seu i la meitat per sota. Tanmateix, la mitjana té en compte els valors numèrics de les observacions, no solament la seva posició a la llista. Aquesta diferència és important, i com que és un càlcul realitzat a partir dels números, la mitjana varia molt segons que les quantitats siguin molt altes o molt baixes. Per exemple, pugem el sou del nostre president a $3.000 setmanals. Només per canviar aquest salari, la mitjana de la companyia s'incrementa gairebé $100 i passa de $589 a $668.
Això podria fer la falsa impressió que la companyia paga molt bé als seus empleats i, tanmateix, ningú més no ha tingut un augment de sou. En comparació, la mediana suporta millor aquesta mena de canvis. No és sensible a valors extrems com ara el nou salari del president. Com que el nombre de salaris no ha variat, la mediana tampoc no ho ha fet. Encara és de $450. Aquest exemple ens recorda que la mitjana i la mediana representen dues idees diferents i, per tant, no cal que coincideixin. La mediana és el punt mitjà, mentre que la mitjana és el terme mitjà. La mediana no varia encara que sí ho facin algunes observacions extremes, mentre que la mitjana sí que queda influïda per aquests canvis. Hi ha una situació comuna en què no hem de pensar en la distinció entre mediana i mitjana. Ambdues formes de mesurar el centre tenen el mateix valor quan una distribució resulta exactament simètrica. La mitjana i la mediana d'una distribució simètrica corresponen precisament al punt en què la distribució podria plegar-se en dos. Evidentment, les distribucions de dades reals no són exactament simètriques, encara que n'hi ha moltes que gairebé ho són, i per tant la diferència entre la mitjana i la mediana és molt petita. Aquestes dues formes són les més habituals de descriure numèricament el centre d'una distribució i signifiquen un gran pas endavant en comparació de la simple descripció d'una distribució mitjançant un gràfic. Però el centre només és un dels aspectes importants de la distribució. La dispersió té la mateixa importància. Les dades es troben concentrades al voltant del centre o són disperses. Així doncs, malgrat la importància de descriure el centre, no tenim ni de bon tros tota la història.